Estimats veïns i veïnes de la Pobla de Vallbona, el Nadal és l'època més bonica i esperada del calendari. És el moment de l'any on es fan més visibles l'alegria i la solidaritat. Especialment en aquests moments tenim que pensar en les persones que ens necessiten per a poder eixir endavant cada dia, esforçant-se per ajudar als que tenim al costat. Vull començar este missatge de Nadal reconeguent el generós esforç de la Pobla de Vallbona amb els més necessitats. Un esforç que es canalitza a través d'associacions com Càritas, el Banc d'Aliments o com la Replega de Material per al Senegal. No podem permetre que este moment d'adversitat econòmica deteriore l'optimisme que proporciona l'esforç solidari de tots. Ajuntament, veïns i empreses treballem per a la creació de riquesa i d'ocupació a la Pobla de Vallbona. La Pobla viu també un procés de modernització, un procés intens, tal vegada el més intens en la seva història, que ens aporta oportunitats i ens permetrà afrontar en millors garanties els nous desafiaments que ens porta el futur. Una modernització amb un objectiu molt clar, vertebrar tot el nostre terme municipal. Una de les meves prioritats com a alcaldessa ha sigut i és treballar intensament per la plena integració dels diferents nuclis residencials, dotant-los de millors servicis, progressant en la plena urbanització, ampliant i connectant la xarxa de carrils bici, amb grans infraestructures com la passarel·la sobre la CV35. Encara ens queda camí per recórrer, però estic segura que amb les aportacions i l'esforç conjunt de tots ho aconseguirem. Ja fa 3 anys del meu primer missatge de Nadal i en ell vos anunciava els grans reptes que teníem per davant, la Ronda Sur, el nou col·legi d'infantil i primària, que començaran ja els xiquets després de les vacances de Nadal, la Casa Gran, la modernització dels serveis municipals, entre altres. Projectes que ja són una realitat i altres que estem molt prop de disfrutar, com és el complex aquàtic L'Arxila, la nova ciutat esportiva o l'esperada ampliació sobre el centre de salut. I tancarem la legislatura a la urbanització de Maravissa, de la zona de Maravissa molt esperada. Il·lusions compartides amb el mateix fil conductor, millorar la qualitat de vida de tots els veïns amb infraestructures i serveis de primer nivell. Per últim, si em permeten, una recomanació enguany més que mai. Confiem les nostres compres i regals de Nadal al comerç de la Pobla. Tenim que enfortir la xarxa de recolzament comú entre tots. Vos desitjo a tots bon Nadal i feliç any nou, amb el meu compromís de servir a la Pobla de Vallbona i continuar atenta a les seues necessitats, perquè cada veí és un motiu per avançar junts.